Bon dia a tothom, em dic Jordi, soc historiador i educador del Museu del Ter. Benvinguts al Dia Internacional dels Museus. Ens trobem a Manlleu, al Museu del Ter, en una antiga fàbrica, en una antiga filatura de 1840, que és l'actual Museu del Ter, i avui us veníem a presentar una de les peces que nosaltres volem donar més importància i que té molt a veure amb la fotografia que tinc just aquí al meu costat i amb la relació amb el món femení, que ara mateix us presentarem. Aprofito per dir-vos que si sentiu aquest soroll de fons és una de les turbines que tenim al Museu del Ter que està en funcionament i que ens produeix electricitat. Per tant, un dels motius pel qual estem nosaltres aquí és perquè estem fent el manteniment d'aquesta turbina. Anem a buscar un lloc més tranquil i us ensenyarem la peça. Bé, no només ens hem allunyat de la turbina pel soroll que feia, sinó perquè us volíem assenyar aquest espai que tinc just aquí darrere, que guarda relació directa amb l'objecte que us volem presentar avui. En el procés d'industrialització tèxtil, les dones van tenir un paper destacat. Van ser la mà d'obra principal de les fàbriques tèxtils catalanes i del Ter. Malgrat ser majoria, el treball femení ha restat invisible per a la nostra societat. Les dones eren majoria a les fàbriques, però tenien una doble jornada, a la fàbrica i a casa, on havien d'assumir les tasques domèstiques, de cura i criança. Volem continuar reivindicant i posant en valor el paper de la dona treballadora, tal com hem fet els últims anys des del Museu del Ter. Hem fet un munt d'accions, com per exemple tallers i xerrades pels centres educatius, una exposició temporal i utilitzant el llenguatge teatral, visites teatralitzades aquí al museu i també un espectacle teatral. L'acció més recent que vam fer va ser canviar el nom de la plaça de davant del museu per la plaça de les dones del Ter. Avui estem celebrant el Dia Internacional dels Museus i enguany el lema d'aquest dia és Museus per la igualtat, la diversitat i la inclusió. I creiem que no hi ha millor objecte que un objecte relacionat amb la dona treballadora. Aquí teniu un carretó per transportar la roba. Abans de que a la dècada de 1940 s'inventessin les rentadores, aquest era un objecte molt habitual, especialment per les dones, quan havien d'anar a rentar la roba al riu o al canal. Evidentment, la roba molla pesava moltíssim i es necessitava un carretó com aquest per poder-la transportar. Aquest és un objecte molt significatiu, però encara agafa més rellevància si us expliquem qui l'ha restaurat. La seva restauració s'ha dut a terme dintre el projecte Magnet. El projecte Magnet és una aliança educativa entre un centre educatiu en risc d'exclusió social i una institució de referència del territori. En aquest cas, aquí a Manlleu, l'aliança es va produir entre l'Institut del Ter i el Museu del Ter. I en aquest marc de col·laboració, en aquest projecte col·laboratiu, els tècnics del museu, juntament amb els alumnes, han dut a terme la restauració i la documentació de l'objecte. Aquest any, el Dia Internacional dels Museus està sent un dia atípic. Normalment, els museus de Catalunya s'omplen de gent i obren les seves portes. Per això, des del Museu del Ter us volem dir que recordeu que seguim oberts a vosaltres, però digitalment. Pàgina web, xarxes socials i qualsevol consulta que ens vulgueu fer. I totes les companyes i companys del museu us volem dir que us trobem molt a prop.